Hola, sóc Toni Gisbert, secretari de la Junta Directiva d'Acció Cultural del País Valencià. Acció Cultural és una entitat que té més de 50 anys de vida i que té aproximadament 4.000 socis valencians i valencianes. I la nostra missió té bàsicament dos punts, la nostra funció. Un és el de la promoció de la llengua i la cultura pròpies del poble valencià, és a dir, de la llengua, però no només a base de diguem-ne, actes estrictament culturals, sinó actes de sensibilització, de mobilització. Ens interessa a tot allò que siga fet en valencià i de la nostra cultura. I després hi ha un segon bloc, una segona línia, un segon bloc, un segon eix estratègic importantíssim per a nosaltres, que és la defensa dels drets civils, és a dir, de les llibertats i de la democràcia. Acció Cultural està també molt, diguem-ne, marcada per com va ser la transició al País Valencià, una transició molt complexa i molt violenta, i encara perdura un cert, diguem-ne, una certa feblesa d'aquesta democràcia al País Valencià, com veiem, per exemple, en els fets del 9 d'octubre del 2017. Per tant, llengua i cultura, d'una banda, i drets civils i llibertats són els dos grans eixos que marquen aquesta associació. Tenim 4.000 socis, i la nostra activitat, bàsicament, el que intenta és en cada moment identificar quin és el punt que ens pot servir de palanca per a fer un salt endavant. En els anys 70 era fonamentalment la idea de que en algun moment hi hauria escola en valencià i calia, per tant, preparar el professorat, i vam crear el centre de Carles Salvador, que va formar 10.000 professors i professores en valencià, de tal manera que quan es va aprovar la llei d'urgenciament es va poder aplicar perquè hi havia aquest professorat. Els anys 80 va quedar molt marcat pel tema del projecte de l'accés de la llengua als mitjans de comunicació públics, ràdio i televisió, i van fer tota la campanya de l'arribada de TV3 i Catalunya Ràdio al País Valencià, i per tal de que l'aleshores Canal 9 fos exclusivament en valencià. Els anys 90, que va haver un canvi de cicle polític amb l'arribada del PP, van ser uns anys de gran mobilització ciutadana, manifestacions, creació de la xarxa de Casal Jaume I. A partir del 2000, amb la creació del Centre Octubre en la ciutat de València, ens marquem com a objectiu que la ciutat de València i l'àrea metropolitana ha d'exercir de capital i ha d'assumir, per tant, aquest projecte de llengua, cultura i valors de progrés i de país. I, evidentment, ara, enguany, comencem un cicle, un curs, que està marcat per les eleccions municipals i autonòmiques de maig. I, per tant, Acció Cultural el que es planteja és com podem col·laborar per a renovar i consolidar aquest cicle de canvi social i polític. I per tant, tota la nostra activitat, tota la nostra mobilització anirà destinada, orientada a la mobilització particularment de la gent jove, dels sectors que són partidaris d'aquest projecte de llengua i de país, però també d'eixamplament d'aquesta base a l'entorn d'aquesta idea de valor i de progrés i de país. I per tant, estem preparant un curs de molta activitat, de molta mobilització, per tal de presentar un projecte de política lingüística i un programa de política cultural que és el que voldríem que poguera desenvolupar un nou govern, i tot un treball de creació d'aliances i, per tant, de diàleg, de reunions, de treball, per tal de crear un teixit associatiu. Nosaltres som molt conscients de que hi ha molta més gent i, per tant, tota aquesta gent hem de crear una certa xarxa que tinguem capacitat de fer possible que aquest programa de política lingüística i política cultural, en definitiva són els dos àmbits, que Acció Cultural entén com a que són els del seu àmbit de treball, puguen ser la base per a un nou govern valencià i un nou impuls en aquest cicle de canvi social i polític. Perquè vull acabar amb un missatge positiu. El País Valencià ara mateix és un exemple positiu. En un context europeu d'emergència de l'extrema dreta, el País Valencià des del 2015 és un dic de contenció de l'extrema dreta i és també un exemple positiu de que es poden fer polítiques favorables a la majoria social, favorables a la cultura i a la llengua. I hem d'aprofundir en aquesta línia i crear complicitats i xarxa social per a fer-ho possible.